Avui el que hem fet és el primer cinefòrum. Hem estat veient una pel·lícula que es diu Extrems. És una pel·lícula del 2009 on es parla de diferents addiccions i realment estic molt contenta perquè és una pel·lícula que és molt directa, explica casos reals i després també explica una mica com sortir de les addiccions i que les addiccions són malalties, no? Verbalitzar, no? I aquesta història de la drogodependència no és fàcil i el Ferran i jo el que estem fent és això, és apropar a qui vulgui venir a veure la pel·lícula i a parlar amb nosaltres i a preguntar-nos, doncs apropar aquesta malaltia, que la gent en sàpiga més, que no sigui un problema ni un tabú parlar-ne. Realment per mi ha estat molt important perquè si jo comparteixo el que jo he viscut i tot el que jo he passat és per ajudar. Nosaltres pensem que quan més informació tingui la població, quan més oberts en puguem parlar, quan més dubtes se'ls hi pugui treure, sobretot en situacions que potser l'addicció encara no és present, pensem que podem reduir molt el número de persones que contraguin aquesta malaltia. Estem parlant que el CIF està orientat a menors de 21 anys, vol dir que ja és la població que necessitem un abordatge a nivell familiar i de les persones per poder reduir el dia de demà que les persones caiguin en aquesta malaltia. On som? També jo estic agraït a Begues perquè hi ha el centre on jo m'he recuperat, Montau, i jo ara estic visquent aquí i segurament estaré un llarg temps i la gent és molt agradable. Em passo dins de la piscina d'allà al gimnàs, em passo hores parlant amb la gent i t'explico un secret. Vull estrenar una obra de teatre, que és un monòleg sobre la meva vida, que es dirà Una nit amb el tio més tonto del món, i li he demanat a la Mercè que si podem fer l'estrena aquí a Begues, perquè crec que és el lloc on s'ha de fer. Hi ha un moment en què tu hi pares i dius fins aquí. O sigui, com arribes a aquesta decisió? És una feina personal i de creixement personal molt difícil, però sobretot deixes de consumir quan ja no pots més, de fer mal i de fer-te mal a tu. Hem pogut crear aquest ambient i hem tingut, com ho diria, una sensibilitat que no pots tenir potser d'altres vegades, amb la qual pares, mares, avis, nois joves que han vingut han pogut fer les seves preguntes, hem pogut saber què tenim des de l'administració per poder ajudar aquesta gent i realment, com a regidora, molt contenta. Poder explicar una temàtica d'aquest tipus i veure també com la gent ha participat i com la gent està interessada i poder donar aquesta informació que penso que per la nostra societat és important, estem encantats i la veritat és que amb ganes de repetir-ho. Una part important de la teràpia és verbalitzar tot el que heu passat.